Notícies de l'esport, Fermín, futbol, xiquets, política, un còctel molt amarg. Així són els condiments d'una polèmica que destapa anit en els informatius Canal 9 i que avui són portada i se parla en tota Espanya. Embrutar l'esport en qüestions polítiques no és massa ètic, però pitjor encara és si utilitzes xiquets de 8 anys. En l'informatiu d'anit els mostrarem aquestes imatges en exclusiva. Avui les veuran en tots els mitjans nacionals. El València prebenjamí s'enfronta al Barça en la final d'un prestigiós torneig internacional de l'Algarve, al sud de Portugal. Arriba el moment de votar al camp, sona l'himne nacional espanyol i es produeix una situació lamentable. Els xiquets de l'escola del València, seguint el guió previst, saltaren al camp amb els àrbitres. Els del Barcelona, per ordre d'algun responsable de l'equip, es negaren a eixir. El motiu és té. Agradecer el silenci les bancades. Vamos a ouvir. En un primer moment, en l'expedició valencianista, ningú no entenia què estava passant. Els pares estaven sorpresos, els xiquets d'entre 7 i 8 anys més encara. Decían como que no quieren jugar, como que mejor, porque como era el Barça, y luego pues nada, ellos preguntando todo el rato que por qué no salían, y bueno, cuando les decían que era por el tema del himno, no logran entender esa situación. Finalment, Adrián, el fill de l'entrenador dels porters del València, i els seus companys pogueren saludar el rival que isqué quan ja sonava l'himne de Portugal, el del país anfitrió. Des del club de Mestalla s'ha rebutjat el que consideren una politització de l'esport. Quan se mescla un tema deportiu en altre tema, en altres temes, i a més involucra a xiquets que van en tota la il·lusió per jugar un partit de futbol, pues me pareix lamentable. Jo crec que no n'hi ha que mesclar la política en el deport. En el Barcelona asseguren que oficialment ells no tenen equip prebenjamí i que l'escola que el representava a Portugal no va rebre cap ordre respecte dels himnes.